Bona tarda. Iniciem la sessió ordinària plenària del mes d'abril. El primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna qüestió per part d'alguna persona? No? Per tant, la donem per aprovada. Anem al punt 2 i 3, en el que es fiscalitzen i es controlen els òrgans de la corporació. Endavant, senyora secretària. Punt 2 és control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret dels acords adoptats per la Junta de Govern local en sessions números 10 a 13 corresponents als dies 5, 12, 19 i 26 respectivament pel repartiment que de les actes d'aquestes sessions s'han efectuat els portaveus dels partits en els termes de l'article 22.2a de la llei 7/85. I punt 3, control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret de les resolucions de l'alcalde president i els seus delegats mitjançant donació de compte en els termes de l'article 22.2a de la llei 7/85. Moltes gràcies, ens donem per assabentats. Per tant, passem a la comissió informativa de l'àrea de govern i economia, en el que hi ha un dictamen en el que es proposa la modificació d'algunes qüestions molt específiques de l'organigrama municipal referint a la participació de representants dels grups municipals d'Iniciativa i del Partit Popular. Endavant. La part dispositiva diu el següent. Primer, designar el senyor Marc Peláez Viñas en substitució de la senyora Immaculada Oller com a representant del Consell Municipal de l'Esport de Granollers. Segon, designar el senyor Francisco Manuel Galán Gordillo en substitució del senyor Josep Casasnovas Vaquero com a representant en el Fòrum de Comerç i Turisme de Granollers. Tercer, designar el senyor Amadeu Sabater Cama en substitució del senyor Jordi López Ramon com a representant en el Consell de la Gent Gran de Granollers. Quart, designar el senyor Amadeu Sabater Cama en substitució del senyor Jordi López Ramon com a representant del Patronat del Museu Municipal de Granollers. I cinquè, designar la senyora Lídia Romero García en substitució del senyor Fermí Gutiérrez Martínez com a representant en el Consell Universitari de Granollers. Fer les comunicacions corresponents. Moltes gràcies. Aquí hi ha acord de tots els grups. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Territori i Ciutat. El punt número 5 és el dictamen a partir del qual es verifica un text refós o el pla parcial del sector 112 a la carretera de Montmeló. Endavant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Primer, desestimar els recursos de reposició interposats per la senyora Núria Verdaguer-Paré i la mercantil Ferralles Batlle contra l'acord de ple de data 28 de febrer de 2012 per al qual es desestimaven les al·legacions interposades en l'aprovació inicial del pla parcial del sector urbanitzable 112 de Granollers i s'aprovava definitivament, supeditant-ne la publicació al DOC i consegüent executivitat de la presentació d'un refós d'acord amb l'informe transcrit a la part dispositiva. Segon, verificar el text refós del pla parcial del sector 112 de Granollers, presentat pel senyor Domènec Forns Casacoberta, actuant en la seva condició de secretari de la Junta de Compensació Provisional del pla parcial del sector 112, d'acord amb l'informe favorable de la directora de l'Oficina de Gestió del POUM, en tant que dona compliment a les prescripcions establertes en l'aprovació definitiva. Tercer, lliurar una còpia a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona de la documentació tècnica i administrativa d'aquest pla parcial en el termini de 30 dies, a comptar des de la presa d'acord de verificació del text refós i amb caràcter previ a la publicació del mateix, als efectes d'informació, coordinació i arxivament. Quart, publicar el present acord i les normes urbanístiques corresponents al BOP, als efectes de la seva executivitat. Cinquè, fer les notificacions corresponents. Molt bé, farà la presentació el tinent d'alcalde d'Urbanisme, senyor Terrades. Endavant, senyor Terrades. Si recordaran vostès que aquest era un pla de millora urbana que va quedar la seva tramitació suspesa, aquest planejament derivat, aquest pla parcial derivat del pla d'ordenació urbanística municipal, justament perquè ens van suspendre l'executivitat del pla, que va haver de tornar a sortir a exposició pública. Tots vostès recordaran les causes de per què ho vam haver de fer. Un cop el pla d'ordenació urbanística torna a estar vigent, la seva publicació, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, tornem a reiniciar les aprovacions d'aquelles figures de planejament que havien quedat pendents. Avui en portem dues. La primera és aquesta zona industrial al costat del circuit de Montmeló, en el sector industrial de Cal Gordi al Català, al costat. És un àmbit discontinu
que bàsicament tota la major part de peces estan en aquest àmbit, i n'hi ha una altra part a l'altre costat del riu a tocar del complex mediambiental de Granollers, que dona servei al conjunt de la comarca del Vallès Oriental i també del Maresme. Són 150.000 metres quadrats, dels que aproximadament uns 72, a part dels vials, 72.500 metres serviran que són de cessió, d'espais lliures, d'espais verds, serviran per ampliar tot el conjunt ambiental de Can Cabanyes, i el que, per tant, aquest és un tema, un factor important des del punt de vista del model de ciutat. I l'altre és que tindrem a disposició de l'activitat econòmica 57.000 metres quadrats de sòl industrial. És, per tant, una aposta de la ciutat a favor de mantenir també una de les senyes d'identitat del que és el nostre teixit econòmic, no? Que és apostar per tenir sòl per desenvolupar-hi activitat industrial. No volem renunciar en aquest sector, i per això considerem que és oportú, més enllà del moment puntual en què viu l'economia del país, tenir sòl programat i aprovat amb la classificació corresponent, per tal de que aquells inversors privats que vegin que aquí és un bon marc, perquè estem o està aquest sòl amb condicions immillorables d'una cruïlla d'infraestructures de comunicació, doncs sàpiguen que aquí hi ha sòl classificat de tipus industrial per desenvolupar-hi activitat econòmica. Moltes gràcies. No hi ha petició de paraula, sí que hi ha petició de votació. Vots favorables a la proposta? Seran 14. Vots contraris? Cap. Abstencions? Seran 11. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Seguint amb temes urbanístics, passem al punt número 6, en el que s'aprova definitivament un pla de millora urbana, concretament a la zona 7, al passeig de la Conca del Besòs, a l'espai on hi havia ubicada l'antiga fàbrica Nufarm, als carrers Arenys i Manel de Falla. Davant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent: aprovar definitivament el pla de millora urbana, zona 7, passeig Conca del Besòs, carrer Arenys i carrer Manel de Falla, Granollers, d'acord amb l'informe emès per la direcció de l'Oficina de Gestió del POU, amb les següents prescripcions. Primera, els projectes que desenvolupin el PEMU hauran de resoldre les situacions de risc d'inundació que s'assenyalen a l'informe de l'ACA. Segon, d'acord amb l'informe favorable de l'ATM, s'accepta que el promotor assumeixi el finançament del perllongament de la línia 3 durant 10 anys, tal com preveu el decret, el que suposa una xifra de 550.000 euros en aquests 10 anys, i també que s'incorporen les mesures correctores que proposa l'estudi de mobilitat generada. Segon, lliurar l'acord d'aprovació definitiva del PEMU en el termini d'un mes a la Comissió Territorial d'Urbanisme, d'acord amb l'article 88 del Decret Legislatiu 2010 de 3 d'agost, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Urbanisme. Tercer, requerir el promotor del sector que en el termini de 3 mesos a comptar des de la notificació del present acord asseguri l'obligació d'urbanitzar mitjançant la constitució de la garantia corresponent per un import del 12% del total de cost d'implantació dels serveis i execució de l'obra d'urbanització. Amb el benentès que un cop exhaurit l'esmentat termini, sense que s'hagi constituït la garantia, la tramitació del pla restarà sense efecte. Quart, publicar aquest acord, així com la normativa urbanística de l'esmentat PEMU, a efectes de la seva executivitat immediata. Cinquè, fer les notificacions corresponents. Moltes gràcies. En farà la presentació el tinent alcalde d'Urbanisme, senyor Terrades. Endavant. Aquest PEMU també va ser un dels que estava a punt de portar a ple per la seva aprovació i que va quedar també aturada la seva aprovació per la suspensió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Vostès saben que el polígon Jordi Camp, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, preveia que les activitats que hi havia i el sòl que hi ha en aquest àmbit era un sòl susceptible de transformació urbanística, en el sentit de que no necessàriament les activitats que s'havien d'ubicar en aquest entorn havien de ser industrials, sinó que podien ser altre tipus d'activitats econòmiques, i per això era necessari, doncs, o facilitava la possibilitat de que es poguessin transformar. En concret, en aquesta zona o de l'àmbit que estem parlant és on hi havia l'antiga indústria química Nufarm, que, bueno, era una indústria amb unes certes, o que havia provocat algunes problemàtiques en l'entorn
immediat, no? Era una indústria química doncs, amb un potencial de risc evident. El fet de que el pla d'ordenació possibilités aquesta transformació doncs, va permetre que aquesta empresa doncs, decidís tancar la seva activitat en, aquesta, en aquest entorn, per anar en un entorn molt a prop de la ciutat. Allò, probablement en el seu moment, quan es va instal·lar aquí, la ciutat no mirava el riu, la ciutat havia crescut cap a altres indrets, la ciutat s'ha fet gran en aquests darrers 40 anys i aquesta activitat era una activitat que generava algunes problemàtiques. Van decidir tancar aprofitant doncs, aquesta possibilitat de transformació. La llei de mesures fiscals i financeres que va aprovar el Parlament de Catalunya, la darrera que ha aprovat, perquè l'actual no, encara no l'hem pogut discutir, la darrera que ha aprovat, doncs permetia justament en aquest entorn ubicar-hi 10.000 metres quadrats de sostre comercial dins del conjunt de metres quadrats que permet aquesta parcel·la, en el moment de la transformació, doncs, permet edificar 17.856 metres quadrats, dels que 10.000 podrien ser destinats a equipaments comercials i la resta activitat hotelera, d'oficines, altre tipus d'activitats complementàries. Pensem també que és una bona oportunitat per acabar de complementar el model comercial de Granollers i en aquest sentit portem avui l'aprovació d'aquest PEMU que ha quedat doncs, encallat pràcticament un any des del moment en què podíem haver-lo aprovat. Moltes gràcies. Aquí sí que ha demanat les intervencions per part d'Acció Granollers. Senyor Mur, endavant. Gràcies, alcalde. Primer, abans de l'exposició, també dir-los que en tot cas en el dictamen, en l'apartat 5 companyies de serveis, creiem que hi ha un embolic de dates, perquè hi ha un moment que es parla del primer informe de la Direcció General de Comerç, és de data 29 de setembre de 2011, prescrivia recaptar un nou informe a l'Autoritat de Transport Metropolità, el primer de data 25 d'octubre de 2011, sembla que aquí hi ha algun embolic. O en un lloc és el 10 o en un altre lloc és el 12, no ho sé. És un aclariment que faig perquè és, almenys en la versió que jo tinc, no sé si és l'última versió, on parlem de companyies de serveis i on parla del CETUP, va indicar, si us ho mireu bé, hi ha un embolic impressionant. En tot cas, sí? Bueno, la intervenció continuo, és aquesta. Vinga. Era per confirmar que realment la versió que tinc és la bona. Ara mateix, diguéssim, en tot cas, aquest tema és més important aclarir a les comissions informatives. Potser que anem al nus del tema i si hi ha un embolic en algun informe ja buscarem si hi ha algun error i el resoldrem. En tot cas, a les comissions informatives l'expedient no el tenim, el tenim després, però endavant. No, en tot cas, jo crec que aquest element sí que el devien tenir. En tot cas, endavant. D'acord. Bé, de fet avui, més que aprovar un pla de millora urbana, nosaltres entenem que el que s'està aprovant és un pla d'excepcionalitat urbana. La zona 7, feta a mida, a més, per un únic propietari. S'acullen a una excepció d'una normativa urbanística local, el POM, que indica que la zona del polígon Congost s'ha de prioritzar per fer-hi aterrar indústries d'alt valor afegit, lligades al coneixement i a les TIC. En principi no tant per fer-hi una gran superfície de 1.000 metres quadrats de sostre de venda. Això és el que aprovàvem en el POM. És cert que el POM permet aquestes excepcionalitats, per tant, les utilitzen, però entenem que quan vam aprovar el POM vam establir, i nosaltres hi vam estar-hi d'acord i vam votar a favor del POM, que aquesta zona era una zona on s'havia de prioritzar indústries d'alt valor afegit. Fan servir una excepció a la normativa comercial de Catalunya que afecta a una única pastilla urbanística d'un únic propietari. En tot cas, no entenem molt bé la lògica d'aquesta excepcionalitat. Creiem que amb aquestes excepcions com aquestes, l'equip de govern està generant una certa inseguretat jurídica, perquè en definitiva hem aprovat una cosa que estem excepcionant. Estem fent trajos a mida i insistim, ens sembla que per interessos d'un únic particular. Com que segurament també trauran aquell argument de que això genera llocs de treball, els diré que nosaltres òbviament estem a favor de la creació de llocs de treball,
però estem parlant d'ubicacions d'empreses comercials que tindrien cabuda en la trama urbana consolidada, que és on, de fet, nosaltres, diguem-ne, proposem que es desenvolupin aquestes activitats. Nosaltres no estem en contra de que vingui un Mercadona, ni un Gualaguala, ni un Mediamarkt, que ens és igual, està bé que siguin aquí, però que ho fagin amb les mateixes condicions que la resta de comerciants, per tant, dins de la trama urbana consolidada. Creiem que, malgrat, desgraciadament, segurament, en aquests moments disposem de locals comercials buits, i per tant el que caldria fer segurament és dedicar els mateixos esforços que hem dedicat a excepcionar aquesta pastilla, no? Intentar fer els esforços perquè els comerços s'instal·lin dins de la ciutat. Segurament, jo no el sé en aquests moments la dada, però en la zona del Lledoner, que sí que és tram urbana consolidada, perquè hi aniran algun dia o altre vivendes, hi ha espais en metres quadrats per fer-hi sostre comercial. Hauria pogut ser una zona, en tot cas, nosaltres haguéssim entès que formava part de la lògica. Per nosaltres, l'èxit del model comercial de la nostra ciutat passa per la seva especialització i la força del comerç urbà a peu de carrer, demostrat de forma clara i que, per tant, sí cal millorar-ne la seva competitivitat, perdoneu, és fent normatives que donin les mateixes oportunitats a tots els comerciants i que facilitin la cooperació público-obligada per fer desenvolupaments comercials encara més moderns i lligats al segle XXI. El model de les grans superfícies comercials en polígons industrials ha caducat, és caduc. Els Estats Units, emblema d'aquest nou model comercial, a hores d'ara ja tenen l'11% dels que varen construir tancats i abandonats. No ens volem imaginar el futur de la nostra ciutat amb espais d'aquesta manera. Nosaltres apostem i apostarem per un model de comerç sostenible, mediterrani, integrat a la ciutat i útil per a la seva gent. I que la prioritat no sigui fer-lo útil per a uns quants propietaris o les grans cadenes comercials. No ens mou afavorir l'interès d'un únic propietari, ens mou l'interès de la societat, del seu model comercial i de les necessitats de la seva gent. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si hi ha algun altre que vulgui intervenir. No? El senyor Terrades vol replicar? Sí. Té la paraula. El Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Granollers, en aquesta zona en concret, des del que va des de la Bimbo fins a Benquisser, fins a l'estació del nord, al riu Congost, doncs permetia, just, després d'una reflexió que vam estar fent al voltant d'aquest polígon industrial, atenent que és el primer polígon industrial que va tenir la ciutat, on hi havia i hi ha un conjunt d'activitats econòmiques, dic que hi havia perquè hi ha hagut allò, algunes modificacions de les activitats que s'han ubicat en aquest polígon o que existien, o que en aquells moments eren allò encara... molt, la seva força econòmica era molt punyent quan es va redactar el Pla d'Ordenació, però ja intuïem que, home, no intuïem la profunditat d'aquesta crisi econòmica, però sí intuïem que algunes activitats industrials havien de desplaçar-se a altres entorns, fins i tot de la ciutat, on la convivència entre les zones residencials i una activitat industrial d'alt impacte, doncs, fos menor. I per això vam preveure aquesta zona fer una transformació urbanística. Els més agosarats en el moment de l'abans de pla fins i tot ens deien que havíem de combinar activitats econòmiques de les anomenades blanques, és a dir, no contaminants, amb activitat residencial. Aquí ens hi vam registrar uns quants i vam dir, no, tot això ha de ser un districte econòmic, intentant introduir noves activitats. Algunes com les que deia el Pep Mur, no? Però també es contemplava un altre tipus d'activitats complementàries, com pot ser les oficines, la comercial, la lúdica, per tant, un ampli ventall d'activitats. La Llei d'Equipaments Comercials de Catalunya permet excepcionalitats respecte al tema de la trama urbana consolidada. Nosaltres entenem que en aquesta zona en concret, doncs, està dintre del que la pròpia Llei d'Equipaments Comercials
contempla com excepcionalitats. Ja no li entraré a discutir el concepte de trama urbana consolidada. Li explico la meva opinió com a regidor d'urbanisme respecte a la trama urbana consolidada. La trama urbana consolidada és només aquella que contempla l'activitat residencial? Vostè creu que sí? Amb els paràmetres europeus, li dic que això només passa, o la interpreten així, alguns dirigents. Tinc ganes de veure la sentència del Tribunal Europeu de Justícia que està a punt de caure respecte als temes de les trames urbanes, perquè el concepte que hem definit a Catalunya no regeix en lloc més d'Europa. Però a banda d'això, i tancant el parèntesi, és que la pròpia llei d'equipaments comercials de Catalunya ja contempla que en aquelles zones que estan a tocar de les ciutats, de les zones residencials, hi pot haver-hi activitat comercial. Contempla excepcionalitats. És més, el propi Parlament de Catalunya, amb majoria suficient, no només del partit governant, fa un any i mig, que era Convergència i Unió, sinó d'altres grups parlamentaris, i en tot cas li aconsello que miri les actes d'aquell ple. Ja li dic que el grup parlamentari socialista va votar en contra per un altre tema, perquè estàvem discutint el conjunt de la llei de mesures fiscals i financeres. Va decidir que aquest entorn, que torno a repetir, està a tocar del centre de la ciutat, que té comunicacions perfectament equiparables a les excepcionalitats previstes a la pròpia llei d'equipaments comercials, i li recordo que és que estem parlant d'un entorn que està a 5 minuts caminant, sense anar de pressa, 5 minuts caminant del centre de la ciutat, del centre neuràlgic de la ciutat, que és la plaça de la Porxada. Sí, molts ciutadans i ciutadanes, quan venen a Granollers, deixen el seu vehicle a l'aparcament que hi ha al costat d'aquest solar, un aparcament públic municipal, per venir a peu al centre de la ciutat, amb una passera que, a més, comunica la ciutat amb aquest entorn. Per tant, no estem parlant d'un gran equipament comercial. Jo no sé què entén vostè per gran equipament comercial. Estem parlant de 10.000 metres quadrats de sostre comercial. Aquí jo ho definiria com una superfície mitjana, vist el que l'ho vist amb alguns grans equipaments comercials que hi ha en alguns entorns d'algunes ciutats del nostre país. No estem parlant d'un sòl que està perdut en la immensitat d'un sòl agrari. Tampoc no és que Granollers sigui gaire gran, però no estem parlant allò de que estem parlant d'una cosa que l'hem posat com un bolet allà al mig del que abans eren camps d'ofals. Estem parlant d'un entorn que està allò transformant-se, que està a 5 minuts del centre neuràlgic de la ciutat i que nosaltres entenem que... i per això ho hem portat a aprovació, i per això suposo que el Parlament de Catalunya i el govern va acordar que era una bona oportunitat per una ciutat mitjana com la de Granollers poder disposar de 10.000 metres de sostre comercial i 7.000 més per altre tipus d'activitats per tal de crear ocupació i per tenir un ventall ampli d'oferta comercial a la ciutat. Jo no em vull avançar a la decisió que pugui adoptar el Tribunal Superior de Justícia de les Comunitats Europees. Però si anem amb la línia del que tot apunta que pot acabar passant, que és una liberalització d'aquest sector, home, crec que la ciutat de Granollers perdria una oportunitat de no tenir sòl ja programat i amb qualificació perquè qualsevol inversor vulgui construir una activitat d'aquest tipus a la nostra ciutat i que s'anés als entorns immediats de Granollers.
com hem vist que ha passat, de totes maneres, amb alguna gran instal·lació que està a tocar de la nostra ciutat i que no he sentit allò els escarafalls que avui he sentit en aquest ple. Gràcies. No sé si el senyor Mur vol contestar. Per tant, passarem a la votació. Vots favorables a la proposta. 19, vots contraris. 1. Abstencions. 5. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem al punt número 7, en el que es tractarà, es parlarà i s'aprovarà un expedient licitatori pel que fa a la prestació del servei de conservació i manteniment de l'enllumenat públic de la ciutat. Endavant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Primer, declarar la plurianualitat del contracte mixt per la prestació del servei de conservació i manteniment de l'enllumenat públic, treballs relacionats, inversions i reposició de materials de l'Ajuntament de Granollers, que s'executaran els exercicis 2013-2017, d'acord amb la distribució que consta a la proposta. Segon, iniciar la licitació per adjudicar, mitjançant el sistema de procediment obert, subjecte a regulació harmonitzada i tramitació ordinària, aquest contracte mixt, amb un pressupost de 3.074.621 euros més 645.670 euros en concepte d'IVA, el que fan un total de 3.720.291 euros amb 55 cèntims d'euro, redactat pels tècnics municipals del Servei de Serveis Municipals, on queda determinada amb precisió l'idoneïtat, naturalesa i extensió de les necessitats que hauran de cobrir-se mitjançant el corresponent contracte, degudament desglosat. Tercer, autoritzar la despesa pel contracte mixt per la prestació dels serveis de conservació i manteniment de l'enllumenat públic i treballs relacionats i inversions per la quantia indicada. Quart, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques particulars que han de regir el contracte i el seu procés d'adjudicació mitjançant procediment obert, subjecte a regulació harmonitzada i tramitació ordinària. Cinquè, dotar els pressupostos ordinaris dels exercicis afectats amb crèdit suficient per atendre les despeses que es deriven d'aquesta contractació, supeditant l'adjudicació contractual a l'existència de crèdit adequat i suficient en ells per atendre amb càrrec a les partides indicades en el tercer punt d'aquest acord. Sisè, publicar l'anunci licitatori de la present contractació al Diari Oficial de la Unió Europea, el BOE, el BOP i el perfil del contractant de la web municipal. Setè, delegar l'aprovació de la modificació del contracte i o revisió de preus al regidor corresponent quan llur import no superi els 18.000 euros. Per imports superiors, delegar el mateix a l'aprovació de la Junta de Govern Local. Vuitè, fer les notificacions corresponents. Novè, designar com a responsable del contracte el senyor Josep Lluís Castell Romero, director del Servei de Manteniment de Ciutat i Seguretat de l'Ajuntament de Granollers. Moltes gràcies. El senyor Segovia té la paraula. Endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Hoy llevamos a aprobación el pliego de condiciones técnicas y administrativas para licitar el mantenimiento del alumbrado público en nuestra ciudad. Un tema que en la anterior legislatura tuvo, como recordarán, un intenso e interesante debate, tanto fuera como dentro de esta sala de pleno. Pero dejando atrás el pasado y centrándonos en el pliego actual, complejo, todo hay que decirlo, las características más destacables serían, en primer lugar, su duración, ya que proponemos que sea de 4 años con la posibilidad de prorrogar por 2 años más. La segunda es que se licita por separado. En este pliego se licita únicamente lo referente al alumbrado público y posteriormente se licitará el mantenimiento eléctrico de las dependencias municipales. A diferencia del sistema actual, que todo el mantenimiento se engloba en un único contrato, realizando también el mantenimiento de dependencias, no solo en lo referente a los temas eléctricos, sino también en un mantenimiento casi integral. Esto no quiere decir que no sea la misma empresa la que pueda optar a los 2 contratos, obviamente, pero sí que existen más opciones de que empresas, de no tan gran envergadura, puedan acceder a ellos. Los trabajos a realizar se agrupan en 3 conceptos que se dividen en prestación 1, que sería el control de funcionamiento y trabajos de mantenimiento. Hacen referencia a los trabajos con material, mano de obra y medios incluidos, y son, como por ejemplo, la vigilancia de las instalaciones, la reparación de averías, el control del consumo energético, del régimen horario de funcionamiento, así como del movimiento inventarial de las instalaciones. Y por último, el servicio de guardia. La reducción de puntos encendidos por ahorro energético, la disminución del coste de los materiales previstos para la reparación de las averías, en parte por el efecto de la gran renovación prevista con el cambio masivo de lámparas, y el cambio de modelo pasando a un servicio en que se abona prioritariamente en función de los medios aportados, como es el actual, a otro en el que se abonará por objetivos conseguidos, ha permitido prever para este concepto una rebaja económica importante del nuevo contrato respecto al actual, pasando de 557.000 euros
a 465.854, es decir, casi 90.000 euros, lo que representa un 16,4% menos. Y eso sin descartar alguna posible baja que puedan ofertar las empresas licitadoras. Segundo punto serían los trabajos relacionados con el alumbrado público, que incluye los precios para cuando se produzcan trabajos relacionados con el servicio. Los precios de estas listas pueden ser precios unitarios para componer partidas no definidas, como la mano de obra, materiales y medios, o bien precios compuestos para partidas definidas, sustitución de una luminaria, instalación de una acometida de 10 kilovatios, etc. Los trabajos que se incluyen en esta facturación son de forma enunciativa y no exhaustiva los siguientes. Las averías o anomalías causadas por terceros, por ejemplo, por vandalismo, accidentes de tráfico, obras de otras empresas, etc. Las averías o anomalías causadas por el desgaste sufrido por el paso del tiempo de los materiales o elementos que constituye la red a mantener. Las peticiones de trabajo, desplazamientos para apertura de vados, derrumbes, etc. La presencia y necesidades para actos y fiestas. Las modificaciones en la red para aplicar cambios tecnológicos, reglamentarios o normativos. Para la prestación de este servicio se prevé un importe anual máximo de 140.900 euros, que se irá abonando a medida que surjan las necesidades. Y tercero, se repasan los trabajos de inversión y reposición de material. El nuevo contrato incluye una parte importante de inversiones a realizar relativas a, primero, reconducir los defectos relativos a la seguridad eléctrica, segundo, inversión para conseguir ahorro energético y económico, tercero, cambio masivo de todas las lámparas de la ciudad, con el objetivo de remontar la situación actual en la que se ha agotado su vida útil. Este cambio permite rebajar la factura del mantenimiento correctivo. La cuarta, implantación de un sistema de telelectura de contadores para el control del gasto energético. Pero permítanme detenerme un momento en incidir especialmente en la actuación del cambio masivo de lámparas, ya que consideramos que aportará tres consecuencias positivas. Ya que, como las lámparas actuales tienen su vida útil agotada, aunque se baje la potencia, el efecto será aún de más luz que el actual en la mayoría de los casos. También, obviamente, deberán bajar el número de incidencias, cosa que nos permite ajustar el coste del mantenimiento. Sumando esta actuación a las inversiones para ahorro energético y a la implantación del sistema de telelectura, se estima de manera prudente que el ahorro en la factura de la electricidad será de aproximadamente unos 98.000 euros al año. Las inversiones se tendrán que realizar durante la duración del contrato según las posibilidades presupuestarias que se detallan en el pliego y su valoración económica estimada es de aproximadamente 1.300.000 euros. Y además, la partida para inversiones que en el presupuesto actual se destina a ahorro energético y que no está incluida en esta licitación, que son 320.000 euros, queda como margen de maniobra y posibilita otras inversiones para seguir reduciendo el consumo y aproximarnos en este ámbito al concepto Smart Cities o ciudades inteligentes. Sobre el control del servicio y del control del cumplimiento contractual se basará en el servicio los resultados más que en el control de los medios y recursos que aporta la empresa. Este seguimiento y control del servicio se define en sus líneas generales en el anexo 4 del pliego de prescripciones técnicas y podrá ser realizado por servicios propios o por contratación externa. Tendrá efecto directo sobre la certificación por descuentos que se aplicarán cuando el número de puntos apagados supere el límite máximo permitido o no se consigan los niveles de calidad exigidos en base a otros indicadores fijados. Otro punto importante, como es el personal necesario para realizar el servicio, seguro que son conocedores de la petición por parte de los trabajadores que actualmente desarrollan su trabajo de una manera excelente, todo hay que decirlo, de que estos puestos de trabajo sean subrogables. Sobre esta posibilidad en que nos planteaban, nos comprometimos a estudiarla, pero después de hacerlo detenidamente, hemos decidido no proponer la subrogación atendiendo a la legislación vigente, en la que los servicios jurídicos de la casa nos asesora de que no podemos obligar a la empresa que gane el concurso a subrogar al personal. Y además, el convenio del metal por el que se rige el convenio colectivo de este sector que nos ocupa, señala que únicamente el personal es subrogable de manera obligatoria en aquellas ciudades de más de 200.000 habitantes. Aún así, y con el objetivo de intentar proteger en lo máximo posible los puestos de trabajo de estas personas, hemos optado por incluir en el pliego de condiciones administrativas, en el apartado 10.3 de la página 24 del apartado Condiciones Esenciales de Ejecución del Contrato, en el que se hace constar que se tendrá de contratar prioritariamente al personal que consta en la lista de 17 personas que nos ha facilitado la empresa Sinesapi, adjudicataria actual del contrato, señalando que el encargado, que ya viene subrogado del anterior contrato, es el único que mantiene ese estatus. Pero repito, según la legislación vigente, no podemos obligar a ninguna empresa a subrogar al personal. Sobre la auditoría energética y lumínica, en paralelo con el proceso de licitación, se ha solicitado a la Diputación de Barcelona una ayuda para realizar una auditoría energética y lumínica de la ciudad, que nos indique cuál es la cantidad de luz que precisa cada calle o espacio público en función de su uso y tránsito de personas o vehículos. Este estudio ha de fijar todos los puntos de actuación dentro del concepto de cambio de lámparas y equipos por ahorro energético. Resumiendo, con todo esto está previsto que al finalizar este contrato estén todas las instalaciones, nos referimos a cuadros, cables, puntos de luz, etcétera, cumpliendo la normativa vigente.
Segundo, toda la ciudad con las lámparas, bombillas, como queremos llamar, nuevas, ya que una gran cantidad de ellas han pasado su vida útil, como decía, y no iluminan todo lo que debieran, y por tanto, con un nivel de luz óptimo. Y por último, todo ello con el dinero que actualmente destinamos en el presupuesto y a la vez generando un ahorro aproximado de unos 100.000 euros anuales en consumo eléctrico. Si toda la tramitación transcurre como debe, el nuevo contrato entraría en funcionamiento el próximo 1 de octubre, por lo que deberemos prorrogar, aunque no era nuestra intención inicial, el actual contrato unos meses. Pero las diversas circunstancias sucedidas en los últimos meses, tanto en lo personal como en lo profesional, así nos han condicionado muy a nuestro pesar. Y por último, no quisiera acabar mi intervención sin agradecer el trabajo para la elaboración de estos pliegos de condiciones a los técnicos de la casa, a los del área de servicio municipal, servicio de contratación, área económica, intervención y secretaría, y también muy especialmente al señor Manel Roig, el experto en mantenimiento de alumbrado público que la Diputación de Barcelona ha puesto a nuestra disposición, en el que nos ha asesorado y ayudado de una manera excelente para la elaboración de esos pliegos de condiciones que hoy presentamos. Moltes gràcies. Ja sol·licitades paraules. Sí? Endavant, senyor Casas Noves. Sí, gràcies, alcalde. Només una petita qüestió. Sobre el que comentava el regidor Juanma Segovia, no? De l'estalvi de 98.000 euros amb la despesa energètica, ha comentat l'objectiu del canvi de les làmpares. Nosaltres, des del nostre grup, el que li demanem per ampliar aquest marge d'estalvi és que s'estudiï, abans de fer aquest canvi de totes les làmpares de la ciutat, el mirar d'implantar també làmpares de LED que tenen un consum inferior al que tenen aquestes làmpares. Gràcies. Moltes gràcies. Una altra intervenció? Sí? Endavant, senyor Canal. Per Convergència i Unió, té la paraula. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aquest contracte, que és complex, amb un valor estimat pels seus primers 4 anys, sense incloure la pròrroga ni el període executiu, de 3.720.291 euros amb IVA inclòs, és, sens dubte, el més elevat que té l'Ajuntament i preveu en realitat 3 serveis, com ha explicat el senyor Segovia. Tres prestacions. Prestació 1, de control de funcionament i tasques de manteniment. La prestació 2, altres treballs relacionats amb les instal·lacions a mantenir. I la prestació 3, d'inversions i reposició de materials. Pel que fa als dos primers serveis, prestació 1 i 2, no en tenim res a dir. Són de característiques molt tècniques i confiem en els funcionaris de la casa en la seva elaboració. No és així, però, en la prestació 3, d'inversions i reposició de material, per un valor estimat de 1.295.995 euros amb IVA inclòs, que representa pràcticament un 35% del total. Efectivament, aquesta prestació d'inversions i reposició de materials s'inclou perquè així ho exigeix el decret, el Reial Decret 1890/2008 del 14 de novembre, que aprova el reglament d'eficiència energètica en instal·lacions d'enllumenat exterior. Aquest reglament, en el seu article 3, diu que s'aplicarà en instal·lacions existents abans de la seva entrada en vigor, sempre i quan, mitjançant un estudi d'eficiència energètica, l'administració pública competent ho consideri necessari. Dit d'una altra manera, cal que aquest expedient que avui s'ha d'aprovar inclogui un estudi d'eficiència energètica per determinar quines inversions i reposicions de material són precises. I com vostès saben molt bé, aquest estudi no hi és. I vostès hi destinen 1.295.995 euros, repeteixo, un 35% del contracte, sense que hi hagi un estudi que justifiqui aquesta gran despesa. I quan en la comissió informativa preguntem per aquest estudi, la resposta és, efectivament, que aquest estudi no s'ha fet, però que, tranquils, ja s'anirà fent sobre la marxa a mesura que es vagin gastant els diners. Bona manera de calcular prestacions. És per aquests motius que hi votarem en contra, pel no compliment de la normativa i, sobretot, per la manca de cura en què ens fan anar les inversions i el diner públic sense estudis tècnics ni econòmics. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula pel grup socialista, el senyor Terrades. Endavant. Fa uns mesos enrere, bueno, ja els demano disculpes d'entrada, perquè em vaig equivocar de 3 mesos. Ens vam comprometre a portar aquesta adjudicació, el concurs d'aquesta adjudicació a principis d'any,
i ens hem passat, ho sento molt, i a vegades els demano disculpes en nom de l'equip de govern, 3 mesos. Ara, aquí hi havia grups municipals, Convergència i Unió, que posava en dubte que aquest equip de govern doncs, portés a concurs la concessió de manteniment del servei d'enllumenat públic a Granollers. Doncs mira, el portem. I no tan sols el portem, sinó que vostè sap que ho haguéssim pogut portar el mes anterior, hi havia algun problema que vam detectar, ho vam deixar sobre la taula. El problema era que no hi havia temps suficient, a parer d'aquest tinent d'alcalde que els hi parla, més enllà de portaveu, com a coordinador de l'àrea territorial, perquè tots els grups municipals es poguessin fer una idea del que anàvem a treure a concurs i poguessin fer les aportacions, poguessin mirar-se totes les tripes del document i poguessin fer les aportacions que consideressin oportunes, no? Fins i tot estar en contra votar en contra del plec de clàusules administratives, tècniques i econòmiques que avui pretenem aprovar. Ens hem comprometre també a estudiar algunes de les propostes que algun grup municipal havia fet de dividir aquesta de la concessió actual i fer-ne com a mínim dues, tal com els hi ha exposat el regidor senyor Segovia, i així ho fem. Ho fem perquè són temps econòmics diferents respecte a la concessió que tenim actual i la que traurem, en el sentit de que en un moment d'expansió, de gran expansió econòmica que hi havia i de tensió també en els preus, semblava més oportú en aquells moments tenir una concessió que agrupés i que englobés els diversos manteniments que s'havien de fer a la ciutat. No és el cas d'avui en dia, perquè la situació econòmica ha variat i considerem, des del punt de vista dels interessos municipals, que són els interessos del conjunt de ciutadans, que són els que acaben posant els quartos a través dels seus impostos per tirar endavant les concessions. Per cert, aquesta no és la més important, la més important és la recollida d'escombraries i neteja viària. És cert que aquesta té un volum important, però la més important de totes és l'altra. Ens calia també ajustar les despeses, que és el que ha anat fent aquest Ajuntament. I no només l'ajust de les despeses l'ha de fer l'administració, sinó també l'han de fer les concessionàries que treballen per l'Ajuntament. I en aquest cas, en base, pensem nosaltres, també a contenir els seus beneficis industrials. Però el que ens mou no és tant aquest tema, que ho és, perquè té el seu impacte sobre els comptes públics i sobre la pressió fiscal que al final tots els granollerins i granollerines hem de suportar, sinó actuar sobre diversos aspectes, no?, del enllumenat de la ciutat. Una és adequar l'enllumenat de la ciutat a les noves normatives pel que fa referència a la seguretat. Vostè en parlava. També des del punt de vista de fer estalvi energètic. Per tant, que això comporti un menor manteniment. Per fer això, i un altre aspecte important des del seu punt de vista, que el fet que hi hagi menys consum a la vegada que siguem més eficients, estem duent a terme una política ambiental més correcta, que té efectes també sobre el canvi climàtic, perquè si som més eficients en l'enllumenat de la nostra ciutat, resultarà que emetrem menys gasos d'efecte hivernacle i, per tant, serem també des d'aquest punt de vista més correctes. I en això ens hi vam comprometre en aquesta ciutat. A més, introduïm conceptes de ciutat intel·ligent, no tant com un objectiu propagandístic, sinó com una realitat de gestió. I per ser més eficients, per tenir un menor manteniment, per fer una política ambiental més correcta, hem de fer inversions per canviar part de l'enllumenat de la ciutat. Miri, no és veritat això que deia el senyor Canal, de que la comissió informativa es va dir que aquí dia passa any empeny i que a mesura que anéssim fent les inversions ja analitzarem. No, si no se li va dir això, aquesta pregunta es va formular a la comissió informativa.
I la contesta no va ser aquesta, senyor Canal. Vostè ho sap perfectament, o els seus companys que estaven presents en aquella sessió també ho poden corroborar. Vostè sap que aquest Ajuntament, els seus serveis tècnics, conjuntament amb la Diputació de Barcelona, tenen ja encarregat un estudi d'eficiència energètica que estarà a disposició de la corporació fins i tot abans de que s'adjudiqui aquesta contracte. I allà podrem avaluar, podrem repassar. Miri que les actes de la comissió informativa de l'àrea territorial allò cada setmana fins i tot hi canviem les comes. Espero que hagi quedat recollit i si no, altres companys que formen part de la comissió ratificaran les meves paraules. Ara, els serveis tècnics de l'Ajuntament de Granollers, els que es dediquen a serveis, saben perfectament què és, i van fer una explicació, jo crec, que molt encertada i molt extensa, de quines són les necessitats de canvis que s'han de produir en l'enllumenat públic. Pràcticament hem de canviar, no sé si el 100%, però pràcticament totes les lampades que tenim a la ciutat, si volem aconseguir aquests objectius que ens hem fixat. El de seguretat, que és essencial, i després els altres, d'eficiència, estalvi, per ser ambientalment més correctes, però sobretot el que fa referència a la seguretat. Portem, tal com ens hem comprometre, a aquest ple aquest contracte, que podrà ser, un cop s'hagin presentat totes les ofertes, podrà ser seguit la seva resolució, i aquest és el compromís d'aquest govern per tots els grups municipals, és a dir, no en la seva fase final, sinó en tot el procés de selecció d'aquella empresa que guanyi aquesta concessió, des d'una absoluta transparència perquè tots els grups municipals es puguin fer també una idea i un seguiment del que anem a fer. Moltes gràcies. Per tancar aquest primer bloc, té la paraula el senyor Segovia. Endavant. Sí, gràcies. Comentaria el senyor Casanovas. És evidente que nuestra voluntad es avanzar, como decía mi intervención inicial, a todo aquello que nos acerque a la eficiencia energética, por un lado, y como marca las directrices de todas las ciudades, las conocidas Smart Cities, como hacía referencia a mi intervención inicial, en aquellas, no ya en la tecnología LED, en todas aquellas tecnologías que nos permitan ser eficientes, no solo energéticamente, sino económicamente. De hecho, como usted conoce, ya hay algunos tramos de la ciudad en que estamos haciendo pruebas, como en el Paseo de la Montaña, el Carril Girona, pero incluso, es más, en el apartado 8.6 de las mejoras, las posibles mejoras del pliego de condiciones, la segunda, leo textualmente, la millora 2 es la que permite al licitador sense cost per l'Ajuntament la instal·lació de llumeneres LED amb control de presència. Trabajamos en esa opción, por lo tanto, esa es nuestra voluntad, no, vuelvo a repetir, no solo en la tecnología LED, sino aquellas que puedan aparecer que nos permitan ser más eficientes energéticamente y económicamente. Señor Pius Canal, solo una puntualización, y para no repetirme con lo que decía mi compañero Jordi Terradas, la puntualización es que no es el contrato más elevado de este ayuntamiento, es el segundo contrato más elevado. Vendrá próximamente, que es el tema de la limpieza y la recogida viaria. Y una de las preguntas, había unas preguntas conjuntas en la comisión informativa para intentar aquello aclarar. Era el tema de la auditoría energética, que como hacía referencia en mi intervención inicial, hemos ya hecho los contactos con la Diputación de Barcelona para tener la marcha, pero creo que es importante también poner en valor el trabajo realizado hasta ahora por la empresa que actualmente tiene el contrato, que todas las, y por eso lo ponemos como referencia, que las mediciones que se han hecho durante todo este contrato son las para nosotros como referencia, y que aquí también lo ponemos como mejoras en el apartado 8.6, hace referencia a las mediciones realizadas por la empresa actualmente que tiene el control. Pero también una de las preguntas que se hacía en la comisión informativa era que no existía un control del plan de mantenimiento. Y a la referencia que usted hacía del decreto 1890/2008, el reglamento de eficiencia energética, hace referencia a las instalaciones
anteriores, hay posteriores hasta a la aprobación de esta normativa del 1 de abril de 2009. Pero como consta en este pliego de prescripciones técnicas la definición de todos los trabajos a realizar, entendemos que el plan de mantenimiento lo define el artículo 12 de este reglamento que usted decía referencia, ya que en el pliego en sí puede encontrar y está definido cómo debe ser ese mantenimiento, las reposiciones masivas de las lámparas, las operaciones de limpieza de luminarias, los trabajos de inspección, las mediciones eléctricas y análisis de los consumos. Yendo un poco más allá del reglamento, queremos ser más ambiciosos, indica que como mínimo este análisis de consumo ha de ser de una vez al año. Nosotros, una vez estén instaladas en las instalaciones, las nuevas y las existentes, la posibilidad de la telelectura, nosotros podremos hacer mensualmente. Y de hecho, ahí hay una unidad de control de consumos en la casa que lo realiza. Por lo tanto, tendremos, antes de que acabe esta licitación, la auditoría energética y además, ya le digo, ponemos en valor y creemos a pie juntillas las mediciones que han hecho la empresa Imes Apis, que es la actual adjudicataria del contrato, en las aportaciones que hacemos en este pliego de condiciones. Moltes gràcies. Senyor Casasnovas, vol tornar a intervenir? No? Senyor Canal, vol tornar a intervenir? Sí. Doncs té la paraula. Gràcies. És més per respondre al senyor Terrades que no pas en el senyor Segovia. Primer diu que nosaltres, com a grup municipal, posàvem en dubte que pogués aparèixer aquest expedient licitatori. No sé per què ho diu, mai ho hem posat en dubte. Vostè, que jo sàpiga, mai ho hem posat en dubte. Vostè, el mes passat, ens va dir a Junta de Portaveus i no entrem aquest tema per deferència al grup de Convergència i Unió, que sabem qui té molt interès en aquest tema. Bé, el mes de març no es va dur a ple, probablement per moltes altres raons, que no pas per deferència nostra, entre altres, per exemple, per les esmenes del senyor interventor que hi va posar-hi. Per això no es va dur a ple. No és veritat això que vostè diu de la comissió, perquè vostè, espero que això, com que quedarà remarcat en l'acte, sí, llegeixi'm l'acte, després li deixaré bo que li llegeixi jo l'acte. No, sisplau, perdó. No. Fem intervencions, senyor Terrades, vostè reserva per quan li toqui i el senyor Pius Canal, doncs... té de acabar la seva intervenció. Endavant. Gràcies. Quan nosaltres preguntem al senyor Castells, ara s'ho està llegint ell perquè no se l'ha llegit, quan li preguntem al senyor Castells si està fet aquest estudi, la contesta és no. No. Estarem en contacte amb la Diputació, tal i qual. Escolti, de la paperassa que vostès ens entreguen, de més de 100 fulls, inversió i reposició de materials té un full, un full. No hi té més, més de 100 fulls. Per tant, jo li agrairia que no volgués ser tan portar la contrària al que diem nosaltres. Escolti, no han fet això, doncs facin, parlin amb la Diputació, facin l'estudi, em sembla molt bé, però no vulgui dir coses que no són certes. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Terrades. És el seu torn. Quan es va portar en aquest ple la darrera pròrroga d'aquest contracte, del contracte de manteniment d'Imes API, si no recordo malament, qui va fer la intervenció també va ser el senyor Pius Canal, i va posar en dubte de que portéssim amb temps i forma aquest contracte de manteniment de la ciutat. L'acta del ple no la tinc aquí. L'acta del ple no la tinc aquí. La de l'última comissió sí, però com que me l'envien per correu cada vegada que fem la convocatòria, doncs l'he recuperada i li explicaré el que es va dir en aquella comissió. Ara, com que el seu grup municipal o vostè mateix va posar en dubte que nosaltres tinguéssim la intenció de portar aquest contracte a ple i en nom del govern, jo em vaig comprometre que, escolti, no us preocupin
que la portarem, que no serà necessari tornar a fer una pròrroga d'aquestes característiques, que vostès allò ho havien criticat, jo no, això no li critico, però i aquesta contacte l'hem portat en 3 mesos de retard, és cert. Véssim pogut portar-la el mes passat, després de modificar les qüestions que el senyor interventor va fer canviar. I podíem fer 2 coses. Haver celebrat una reunió extraordinària de la comissió informativa per tal 72 hores abans de la celebració del ple municipal per rectificar els temes que se'ns indicava des d'intervenció de l'Ajuntament, o hem d'adoptar una posició que jo crec molt més raonable. Almenys a nosaltres ens semblava més raonable. Escolta, deixem-ho sobre la taula, no vindrà d'un mes. I que tots els grups municipals puguin analitzar amb cura, amb detall, totes les modificacions que s'han introduït atenent doncs, les indicacions de la Secretaria de la Intervenció. Justament perquè volem que aquest sigui un procés absolutament transparent, que no hi hagi cap mena de dubte sobre el mateix. La senyora Mariona Pons pregunta si per l'elaboració de la tercera partida s'ha elaborat un estudi d'eficiència energètica tal com diu el reglament. El senyor Castells, que és el director de l'àrea, li diu que no, però que s'està parlant amb la Diputació per fer un mapa lumínic en el període de licitació. Què vol dir això? El que li he dit jo abans. Que, escolti, que abans de fer la... Escolti, vostè entendrà el que vulgui, En el període de licitació, abans de l'adjudicació. Abans de l'adjudicació. No es preocupi, senyor Canal, o el grup de Convergència i Unió, la resta de grups municipals, que abans de fer l'adjudicació, aquest document que vostès reclamen i que nosaltres entenem que a més està contingut en tota la feina que ha fet l'actual concessionària, el saber fer dels nostres serveis tècnics de l'àrea de serveis, això estarà a la seva disposició per poder fer un seguiment de les inversions abans de que puguem procedir a l'adjudicació. No us preocupi, que aquest és el compromís del tinent d'alcalde que coordina aquesta àrea de territori i ciutat. I del regidor. Moltes gràcies, senyor Segovia, per cloure el debat. Más que en el debate de lo formal, y yo creo que lo que tenemos que centrarnos es lo que queremos conseguir, ¿no? Y repito, porque creo que es importante, y mi compañero hacía referencia, ¿no? Que es que al final de este contrato, del importe que sea, con las inversiones que podamos aportar, es que todas las instalaciones estén cumpliendo la normativa vigente, que la ciudad tenga un nivel de luz óptimo y cada vez podamos conseguir un ahorro energético y económico, que en tiempos como los que estamos viviendo todavía es más importante. Yo creo que es el resumen, que es lo importante, más allá de quién dijo qué. Bé, en tot cas, breument, abans de passar a votació, només per indicar i també per tranquil·litzar el senyor Canal. Miri, la proposta a l'ordre del dia en la Junta de Portaveus la fa l'alcalde. I l'alcalde, parlant amb el tinent d'alcalde i amb el regidor, quan analitza aquest expedient, la pregunta és, cal més temps perquè l'oposició el pugui analitzar en detall? I la resposta és, probablement estaria bé. I és l'alcalde qui, conjuntament amb el tinent d'alcalde, decideix no incorporar l'ordre del dia quan, com molt bé ha explicat el senyor Jordi Terrades, l'expedient tenia alguns elements molt puntuals que eren subsanables d'una forma nítida, clara i immediata. I, home, jo que formo part d'algunes altres institucions i que he estat portaveu d'un grup, del meu grup, a la Diputació de Barcelona, li asseguro que l'habitual és resoldre-ho de formes extraordinàries
quan hi ha discrepàncies d'aquesta mena, amb informatives 72 hores abans del ple, i si són temes menors com el que apuntava el senyor interventor, tranquil·lament hagués pogut estar l'expedient per anar al ple del mes passat. Com ha dit molt bé el senyor Terrades, el que s'ha buscat és que vostès, perquè ens sembla que ha de ser així, tinguin més temps per seguir l'expedient. Han tingut un mes més. I a més, també han pogut analitzar coses que em sembla que són, que és bo dir-les, que és que la feina que ha fet els serveis tècnics municipals ha estat impecable, que el resultat de la feina d'aquests darrers anys, del darrer plec de condicions de la concessió que hi ha hagut fins encara avui en vigor, ha estat important en matèria d'estalvi energètica, important, molt important. També que s'han ajustat els costos molt i molt de manteniment de l'enllumenat. Estem per sota de la mitja pel que fa a cost de manteniment de l'enllumenat públic i, per tant, hi ha una feina feta i un bagatge extraordinari per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament que li permeten, evidentment, fixar d'una manera nítida, per l'experiència i per la feina acumulada, quin és el nivell d'inversió previsible del proper any, que s'haurà de concretar, òbviament, perquè aquesta és una partida que queda ubicada, en percentatge similar en altres ocasions, que queda ubicada, per tant, per tal de concretar-la en el moment en el que quedi o es formuli l'adjudicació. Per tant, en temps i en forma, amb voluntat de transparència, amb voluntat de participació, per això doncs va quedar sobre la taula i no es va incorporar en el ple del mes passat, per això s'ha portat aquest mes i des del punt de vista em sembla que és el millor procediment possible. Apostar per l'eficiència, apostar per la feina ben feta i apostar per la transparència i per la participació. Vots favorables a la proposta? Són 15, vots contraris? 6, abstencions? 4. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que torna a ser en aquest cas un tema de serveis, el punt número 8, que és aprovar una pròrroga d'un conveni de cooperació entre l'Ajuntament de Granollers i el Consorci per la Defensa del Riu Besòs per la gestió del clavegueram. Endavant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent: aprovar la pròrroga del conveni de cooperació subscrit amb el Consorci per la Defensa de la Conca del Riu Besòs per la gestió del servei de clavegueram que realitza la Societat d'Economia Mixta de Drenatges Urbans del Besòs SL, creada pel Consorci per la gestió dels serveis de clavegueram municipal en l'àmbit dels municipis consorciats fins al 30 de setembre de 2013 i amb les mateixes condicions. Segon, aprovar el pla de manteniment de la xarxa de clavegueram pel període 1 de maig a 30 de setembre de 2013, realitzat per l'empresa de drenatges urbans del Besòs, d'acord amb l'informe emès per l'enginyer tècnic de la Direcció de Serveis de Manteniment de la Ciutat i que s'incorpora aquest expedient. Segon, aprovar la despesa per un import de 62.293 euros amb 54 cèntims d'euro, més 6.229 euros amb 35 cèntims d'euro, corresponent a l'IVA, que fan un total de 68.522 euros amb 89 cèntims d'euro. Tercer, facultar el senyor alcalde perquè en representació d'aquest Ajuntament signi tots els documents que siguin necessaris per l'execució d'aquest acord. Quart, adjuntar com aquest acord com a dent del conveni de cooperació entre l'Ajuntament de Granollers i el Consorci per la Defensa del Riu Congost. Cinquè, fer les notificacions corresponents. Moltes gràcies. Em farà la presentació el regidor de serveis, senyor Juan Marcegovi, endavant. Sí, brevíssimamente, porque simplemente la necesidad de solicitar esta prórroga de 5 meses manteniendo las condiciones actuales del contrato existente es simplemente para darnos un tiempo extra en el que buscar un punto de acuerdo entre el Consorcio para la Defensa del Besòs, del que recuerdo formamos parte, y los intereses del Ayuntamiento. Venimos de unas condiciones muy favorables que se han mantenido durante estos 10 años y la intención es mantener el nivel de precios similar para un servicio que consideramos ha sido excelente, ya que no solo se ha limitado a la limpieza de las tuberías, sino que ha significado un gran avance gracias al gran soporte tecnológico con la aportación, por ejemplo, de cámaras de televisión o programas de simulación que nos permiten conocer el estado o mejorar el diseño de la actual o futura red del alcantarillado. Prueba de ello ha sido el buen funcionamiento en general de los 122 kilómetros de red de alcantarillado, que a veces nos olvidamos de estas cifras, y entendemos que estos meses han de ser más que suficientes para llegar o no al acuerdo realizando un esfuerzo entre ambas partes. Moltes gràcies. Aquí també hi ha demanat les paraules. Sí, el senyor Canal, davant. Gràcies, senyor alcalde. Avui ens porten al ple l'aprovació d'una pròrroga del conveni entre l'Ajuntament de Granollers i Drenatges Urbans del Besòs, que depèn del Consorci per la Defensa del Riu Besòs,
per a la gestió del servei de clavegueram. El conveni de cooperació establia una durada de 10 anys i conclou d'aquí unes 3 hores i 25 minuts aquest conveni, perquè anava del 30 d'abril del 2003 al 30 d'abril del 2013. Ara, corre cuita, hem de signar un nou conveni per un període de 5 mesos, segons especifica el dictamen, en les mateixes condicions, perquè vostès han vedat i no han convocat amb temps el nou concurs que fos més avantatjós per a l'Ajuntament. D'això, Convergència i Unió en diem malbaratar els diners dels ciutadans. Vostès, el PSC, en diuen, llegeixo el dictamen, cobrir les necessitats i les condicions de salubritat de la població. El pitjor de tot és que d'aquí 5 mesos, que és el que dura aquest conveni, tornaran a proposar allargar aquest mateix conveni, desavantatjós per a la població, ara, això sí, i també llegeixo del dictamen, amb la finalitat de donar un bon servei al ciutadà i en benefici de l'interès general. Evidentment, hi votarem en contra per la seva inoperància. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Canal. Té la paraula el senyor Terrades, en nom del grup socialista. Bueno, és una mica el mateix de l'altra vegada, no? De l'altre punt. O... Exactament. Escolti, d'aquí 5 mesos li portarem, o bé trobarem a concurs aquest servei, o bé arribarem a un acord amb el Consorci del Besòs. Jo crec que vostè, el seu grup, hauria de... No sé si és que estan posant en qüestió un organisme del qual aquest Ajuntament en forma part, no només aquest Ajuntament, el conjunt d'ajuntaments de la conca del Besòs, no sé si és que estan posant en qüestió el Consorci per la Defensa del Riu Besòs, perquè, clar, és la seva intervenció, li asseguro que no l'he entesa, no la comparteixo, i aquest Ajuntament no ha vedat, entre altres coses, perquè diu estem malbaratant els recursos dels ciutadans de Granollers. I deixin que em posi seriós, perquè aquesta no els hi accepto, perquè vostè hauria de saber que si en aquests moments traiem a concurs el manteniment de les clavegueres de la ciutat, les condicions del mercat, per molt que estiguem en una situació de complicacions econòmiques, li asseguro que no tindrà res a veure amb les actuals condicions de prestació del servei per part del Consorci del Besòs. Les prospeccions de mercat que els serveis tècnics de l'Ajuntament, de l'àrea de serveis, han fet respecte al cost que pot significar el manteniment del clavegueram d'una ciutat com Granollers, en funció del que passa amb altres ciutats que no estan en l'entorn de la conca del Besòs, ja li asseguro jo que estaríem parlant, i ja li posaré una forquilla àmplia perquè no em digui que estic exagerant, però podríem parlar al voltant d'un 30 o un 40%, més cap al 40 que cap al 30, del que en aquests moments li està costant a la ciutat de Granollers i als contribuents de Granollers el manteniment de les clavegueres del sistema de clavegueram de la ciutat. Què intentem des de l'Ajuntament? Escolti, doncs que el Consorci del Besòs, del que torno a repetir, l'Ajuntament de Granollers en forma part i va ser un dels ajuntaments que va ajudar a constituir-lo, quan el Congost i el Besòs era una claveguera a cel obert, d'això no fa tants anys, vostè i jo ens en recordem perfectament, alguns dels regidors que són més joves segurament ho han sentit d'oïdes, no? Però alguns ho vam patir-ho. Aquest organisme ha servit justament per fer aquestes feines. I el que pretenem és que el Consorci tingui els recursos suficients per seguir mantenint-se com a ens públic i que l'Ajuntament de Granollers, en els contribuents, en els ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat, aquest sigui un servei que li resulti més ventajós que en condicions de lliure mercat. Perquè, miri, nosaltres seguim defensant els serveis públics des del sector públic i defensem també aquelles empreses que s'han format i s'han constituït des de l'àmbit públic. Per tant, no li accepto
ni que hagin vedat ni que estiguem malbaratant els recursos dels contribuents de la ciutat. Moltes gràcies. Senyor Segovia, vol intervenir? Sí. Y de verdad, no creo que se lo tome mal, ni muchísimo menos, pero es que o señor Cánaros no se entera o no se quiere enterar, o lo que aún peor, lo que quiere es sembrar dudas entre la ciudadanía diciendo la frase malbaratar recursos públicos. Lo que estamos intentando con esto y con esta prórroga lo que conseguimos es mantener estos precios, que ya le digo que son ventajosos, como decía mi compañero, pues la prospección que hemos hecho a nivel técnico, ya sea con consorcios de otro tipo, de un parecido al actual, al que tenemos aquí, o ya empresas privadas, porque no pueden hacerlo una empresa pequeña de que únicamente sea limpieza. Hacía referencia al servicio que va más allá. Lo que queremos mantener es esta calidad de servicio y con el precio más ventajoso posible. Y durante estos 5 meses, pues mantendremos estas mismas condiciones y además, como decía el compañero Jordi Tarradas, vendremos ya sea con un convenio en las mejores condiciones posibles o sacaremos la licitación a un concurso público y ya veremos realmente cuáles son los precios que se mueven por allá. Senyor Canal, no? En tot cas, jo sí que voldria dir-li que ha intervingut en aquest expedient, com gairebé tots els que venen al ple, i quan el tinent d'alcalde i el regidor em venen a veure i em diuen alcalde, aquest contracte té uns preus molt, molt ajustats i, per tant, el treure el concurs o renegociar la concessió ens sortirà per un 30-40% més car. L'alcalde li diuen al tinent d'alcalde i al regidor, home, mirem de prorrogar el màxim possible, no? Si ens podem estalviar un 30-40%. Evidentment, tenint en compte també, com deia el senyor Terrades, que el Consorci és una entitat de la que formem part i, òbviament, també hem de buscar el seu equilibri. Però si podem treballar un 30% més barat, doncs ens sembla que és una solució correcta i sembla que és una solució lògica. I, per tant, buscarem i seguirem fent aquesta prospecció i obtraurem el concurs quan pertoqui i quan les condicions també econòmiques en les quals treballa l'Ajuntament siguin el més favorables possibles. Per tant, estarem atents a aquest tema per tal d'estalviar recursos públics, que és exactament el contrari de malbaratar. Vots favorables a la proposta? 15 vots contraris? 6 abstencions? 4. Molt bé, per tant, quedaria aprovada. L'opció dels espais de titularitat municipal ubicats en l'equipament cultural de Reconvert que s'han descrit en l'antecedent 4A a la Societat Municipal Granollers Audiovisual SL, que seran gestionats d'acord amb les estipulacions dels seus estatuts reguladors i per donar compliment als seus fins, amb efectes a partir del dia 1 de juny de 2013 i per un valor total de 5.626.856,98 €. Segon, aprovar l'adscripció del mobiliari de titularitat municipal ubicat en els diferents espais que són objecte d'adscripció situats a l'equipament cultural de Reconvert, propietat de l'Ajuntament, i que s'han descrit en l'antecedent 4B a la Societat Municipal Granollers Audiovisual, SL, que seran gestionats d'acord amb les estipulacions dels seus estatuts reguladors amb efectes a partir de 1 de juny de 2013 i per un valor de 74.949 €. Tercer, fer constar l'inventari de béns de la corporació, les valoracions i les adscripcions d'aquests espais immobiliari. Quart, fer les notificacions corresponents. Moltes gràcies. En farà la presentació la senyora Bernosé, regidora de Cultura. Endavant. Gràcies, alcalde, i molt breument. La proposta l'ha descrit la senyora secretària i es tracta, té l'objectiu de millorar la gestió en tant que anem unificant, com ja saben, els diferents equipaments en una única gestió, que és adscrivint-los a Granollers Audiovisual per centralitzar-la com a única empresa, per tant poder gestionar tot Reconvert com un únic equipament de manera més eficaç i més eficient, essencial també en aquests moments. El balanç econòmic d'aquesta operació és i serà a zero, per tant, ni més cost ni menys cost per l'Ajuntament i els diners que hi destinarà l'Ajuntament als programes de Reconvert seguiran sent els mateixos que s'hauran de regular en un futur conveni que abans de l'1 de juny, en les properes setmanes, haurem d'aprovar que adscriurà o encarregarà, encomanarà a Granollers Audiovisual quins són els programes i amb quin pressupost ha de gestionar també aquests equipaments. Moltes gràcies, Guillem, demà les intervencions.
Sí, davant, senyor Casanovas, té la paraula. Gràcies, alcalde. Des del nostre grup el que volíem expressar és que en els darrers temps hem vist com l'equip de govern va portant en aquesta sala de plens la dissolució de patronats municipals, del Consorci del CETUC, sempre o gairebé sempre augmentant la millora de gestió i reducció de despeses, així com per assumir la gestió des del assumir la gestió des del mateix ajuntament, que era el cas dels patronats. Ara, pels mateixos motius, fan el contrari. Fer l'inscripció de diferents equipaments de Roca Umbert a l'empresa municipal Granollers Audiovisual. Equipaments que entenem no tenen res a veure amb l'activitat de l'empresa. Tot el contrari que va passar amb el CETUC, que va passar per aquí fa uns mesos, per encabir les noves instal·lacions de Ràdio Granollers. Entre d'altres coses com el viver d'empreses. No entenem aquests canvis de criteri, ja siguin empreses municipals, patronats, consorcis, etc. L'única raó que trobem per aquesta decisió de l'equip de govern és la de traspassar la gestió d'aquells equipaments que generen alguna mena d'ingressos, a més d'injectar a l'empresa Granollers Audiovisual un patrimoni de gairebé 6 milions d'euros, i això entenem que el que fa és desvirtuar els comptes reals de la societat. Com que el nostre grup no entenem aquests canvis de criteri, creiem que la gestió dels equipaments han de continuar dins del propi Ajuntament de Granollers, el nostre vot serà negatiu. Gràcies. Moltes gràcies per part de Convergència i Unió. Sí? Sí, gràcies, senyor alcalde. Endavant. El nostre grup municipal hem de tornar a fer la reflexió i comentaris efectuats amb la darrera adscripció comptable i cessió de béns a la Societat Municipal Granollers Audiovisual, que ja es va fer dels equipaments del CETUC, i que ara es torna a tornar a fer aquesta nova adscripció de béns del propi valor constructiu dels espais de Roca Umbert i del mobiliari i de les inversions efectuades en aquests espais, i que se sustenta pel propi informe d'intervenció que se suporta a la vegada amb criteris comptables de règim local, per tant normatius, i amb els propis criteris de l'Institut de Comptabilitat i Auditoria de Comptes. Aquesta pràctica recurrent, i que ja és una moda per part del seu govern municipal, mereix els comentaris següents. El propi informe d'intervenció en relació a l'adscripció de l'equipament del CETUC els hi va proposar unes correccions necessàries en la valoració efectuada de forma verbal i sense que s'hagin arreglat, i això no és que ho digui jo, ho diu el propi informe del senyor interventor, d'això ja fa 3 mesos, sense que s'hagin produït aquestes correccions valoratives pertinents de l'adscripció, insisteixo, del CETUC aprovada en plenari el mes de gener. Aquest informe d'intervenció, datat el 18 d'abril del 2013, ja els hi posa de manifest, aquesta vegada sí, per escrit, per veure si així l'actuació per part seva és més diligent, i els hi diu, i llegeixo textualment, que per una correcta comptabilització dels béns adscrits dels espais del recinte de Roca Umbert, Fàbrica de les Arts, que permeti obtenir una imatge fidel del patrimoni de l'Ajuntament i de la Societat Municipal Granollers Audiovisual SL, caldria realitzar correccions en les valoracions dels béns adscrits i concretant que la valoració de la inversió caldrà justificar-la amb la despesa real executada i la data de recepció de les obres, data que seria la que començaria l'amortització, així com una valoració del mobiliari de cada recinte, del que caldrà justificar el valor de compra i el percentatge d'amortització emprat, i que haurà de ser coincident amb els percentatges aprovats pel propi Ajuntament de Granollers, i figuren al propi informe els percentatges en relació a la naturalesa dels béns d'inversió. La qual cosa posa de manifest que els criteris dispars, la manca de rigor, tant en la justificació de les despeses realitzades com amb els percentatges d'amortització aplicats. Bé, crec que és, i creiem, important que es posi de manifest que el modus operandi a l'hora de fer les valoracions no és l'adequat, ni atén a les recomanacions de l'informe d'intervenció, tant de les distintes valoracions, de les distintes valoracions, com deia, del valor constructiu, del valor del sòl, de les inversions realitzades amb espais que alguns s'han rehabilitat, així com el mobiliari i equipaments.
i que no atén a les recomanacions, com dic, del propi informe del senyor interventor i demostra una mala praxis en la valoració dels béns i una manca d'eficàcia en aquest sentit i de rigor tècnic i comptable. I a més seria d'agrair que en les comissions informatives informessin de veritat d'aquestes discrepàncies, que em consta que no es van posar del tot en evidència a l'hora de comentar doncs, el que avui es porta a plenari. Vostès ho tracten com una qüestió de caràcter merament tècnica, però alhora, sent així, no faciliten la informació adequada i detallada fent esment als comentaris expressats pel propi informe d'intervenció que afecta a la Societat Granollers Audiovisual SL. Però és que una decisió tècnica i de caràcter comptable té un transfons marcadament econòmic i de transcendència de futur d'aquesta societat que amb aquestes decisions tècniques posa de manifest una vegada més la seva compromesa viabilitat de futur d'aquesta societat municipal. El nostre vot no pot ser més que negatiu, en primer lloc perquè el propi informe d'intervenció els hi treu la targeta groga i perquè estan un cop més valorant uns actius intangibles, perquè passen a ser uns actius intangibles a l'actiu de la societat, per valor expressat abans per la senyora secretària de 5.626.856,98 euros, que tampoc estan ratificats per la valoració d'un tercer. I que si bé no genera dèficit a l'empresa municipal, com deia la senyora regidora, no és la millor manera de donar viabilitat futura a l'empresa, ni tampoc és una forma, tot i que legal, massa ortodoxa de reforçar patrimonialment la societat i més fent una valoració que, com dic, no està ratificada per tercers. I, per concloure, els hi cal, al nostre grup, creiem que els hi cal millorar l'eficiència, millorar les valoracions, fer les correccions valoratives, fer-les més adequades, fer cas a l'informe i recomanacions d'intervenció i, evidentment, una millora en la gestió de Granollers Audiovisual, que, per cert, ja hi haurà ocasió de comentar-ho en la propera junta que es porti a terme d'aquesta societat municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Noguera. Té la paraula el senyor Terrades, en nom del grup socialista. Sí, vol fer-ne ús? Sí. No faré servir les mateixes paraules que ha fet servir el senyor Noguera. És una fórmula legal i no genera dèficit. Em congratulo que reconegui la màxima. És una fórmula legal, no genera dèficit. Diu, darrere la decisió tècnica i comptable hi ha un transfons polític. Doncs miri, sí. I quin és el transfons polític? El transfons polític és que volem tenir, és a dir, que Rocumbert, des d'un punt de vista de la gestió, tenim una visió global d'aquesta gestió des del punt de vista de l'activitat que s'hi fa, des del punt de vista de la gestió tècnica i des del punt de vista de la gestió comptable. I quan toqui parlar de Granollers Audiovisual, ja en parlarem, si no tenim cap problema. La regidora ens ho ha explicat més d'una vegada. És un lloc, és un espai, és un projecte que cada cop està generant més activitat econòmica d'un sector o d'un vector que nosaltres considerem que és interessant, molt interessant, tenir-lo a Granollers, tenir-lo ubicat a Rocumbert, perquè no deixa de ser un motor de creació de noves empreses, de creació d'ocupació, que és un dels problemes que en aquests moments tenim. I té que haver-hi una visió i una gestió global d'aquest espai. I l'encàrrec se li ha fet a Granollers Audiovisual. Per tant, com que no genera dèficit i com que és una fórmula legal, per això avui portem a ple el que portem. I jo també m'he llegit l'informe que ha fet el senyor interventor. I jo he entès... no exactament el que vostè ha dit, de manca de rigor, etcètera, etcètera, sinó que aquí tenim temes formals que indica la intervenció, que s'han de solucionar i que jo he entès de la intervenció de la regidora Alba Bernosell que es farà, que en tot cas es farà
la subsanació d'aquests temes formals quan es faci l'inscripció de béns via conveni que la regidora ha explicat. I, escolti, podem tornar a parlar després si així ho creu oportú, però jo, de l'informe de la intervenció he considerat que són aspectes, els que ja va apuntar el mes de gener i els que ha apuntat ara per escrit, temes formals que són perfectament subsanables. La senyora Benosell, per l'obra aquest primer torn, té la paraula. Sí, rei, ha contestat bàsicament el senyor Terrades. Només afegir-hi que sí, que com deia el senyor Terrades, amb el conveni quedarà subsanat, almenys així és com estem treballant. L'informe d'auditoria del 2013 també ja ho podrà constatar en el seu moment i tindrem també l'ocasió de discutir-ho. Estem seguint un full de ruta que en el seu moment es va encarregar a Diputació ja fa uns quants anys, quina era la millor manera de gestionar un equipament complex que era un equipament d'equipaments. Per tant, no estem parlant d'una empresa municipal, no és un tema de patronats que tenen un funcionament de manera diferent, i en aquell informe i ja quan es va crear l'empresa de Granollers Audiovisual, els estatuts de l'empresa ja contemplen la possibilitat de gestió d'equipaments culturals, perquè ja es treballava amb aquesta possibilitat que en un futur anés adscrivint i anés gestionant més equipaments de reconvert. Segurament no serà l'última adscripció que passarem en els propers anys. Quan els altres equipaments s'han passat als equipaments rehabilitats i que se'n pot fer un ús. Més endavant, quan l'Ajuntament rehabiliti d'aquí 2, 3 anys, 4, el temps que sigui la resta d'equipaments, l'objectiu final és que tots els equipaments interiors i exteriors de Rocaumbert acabin gestionant-se des de la mateixa, en aquest cas, empreses. També és un sistema que permet, i que Diputació apuntava, per poder gestionar un equipament on intervé el servei públic propi de l'Ajuntament, diferents entitats i diferents empreses privades, per tant també diferents règims. Sí, senyor Casanovas, vol intervenir. Senyor Rovira, sí, té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Per contestar al senyor Terrades, per allò de la manca de rigor que he dit, li llegeixo textualment el que diu l'informe d'intervenció al final del que li deia del quadre dels percentatges d'amortització que no contrasten amb els que s'aplicarien a la valoració del mobiliari. Sota d'aquest quadre diu: cal tenir en compte que les mateixes correccions referides a lo del CETUC es van proposar verbalment per l'expedient de l'adscripció de l'equipament municipal del CETUC sense que s'hagin arreglat. No diu manca de rigor, però caldria afegir que no haver fet això és manca de rigor. I en quant al dèficit, és veritat, comptablement, tècnicament, el fer això no genera dèficit, ho diu el propi informe d'intervenció, ho diu perquè resulta d'un criteri comptable que és que aquesta valoració patrimonial d'aquests gairebé 6 milions d'euros suposa comptabilitzar-ho com una subvenció no reintegrable, i aquesta subvenció no reintegrable contrasta amb les dotacions d'amortització, és a dir, un ingrés que queda compensat amb una despesa d'amortització. Per tant, aquí l'efecte seria neutre. Però si l'informe d'intervenció li està dient que no contrasten les fitxes d'amortització amb la valoració que s'ha fet, que no contrasten els percentatges d'amortització, només per aquesta qüestió el dèficit ja no seria zero, sinó que potser seria realment un dèficit que seria afegir les pèrdues que probablement tindrà la societat Granollers Audiovisual. I per últim, tornar a reiterar el tema de les valoracions, és a dir, aquí les coses es fan una mica a la lleugera, és a dir, aquesta valoració que es fa d'aquests equipaments s'expressa en els metres quadrats del valor del sòl, dels metres quadrats del vol, de la construcció, però no es detalla la valoració que correspon al sòl, al vol, a les inversions fetes a dintre, sinó que es fa una valoració global, i entenem que no és forma correcta de procedir. Una altra vegada, manca de rigor. Senyor Terrades, té la paraula. Estem parlant de 74.949,01 cèntims d'euro, senyor Noguera. Sí. Senyor Noguera, quan vostè ha parlat, el senyor Terrades no ha interromput. Té la paraula el senyor Terrades. Estem parlant d'aquestes quantitats, i en tot cas l'informe
del senyor interventor, com vostè mateix el té, jo també el tinc, de la lectura de, des dels antecedents fins als fonaments de dret fins a les conclusions finals, escolti, estem parlant, de torno a repetir, de temes formals que són absolutament subsanables, i deixi'm dir-li una cosa, si té raó el senyor interventor, si no dic pas que no la tingui, només faltaria. Ara, no magnifiqui vostè aquí un informe que ens fa la intervenció, que si hagués considerat que això que estàvem fent no s'adequava a les normatives vigents, ens hagués fet un informe allò posant reparaments. I no li tingui cap mena de dubte que si l'informe hagués sigut d'aquesta mena, avui aquest govern hagués retirat el punt de l'ordre del dia. Faltaria més. Perquè la nostra voluntat no és portar aprovació de cap ple, almenys sent-ne coneixedors, de cap tipus, i fer que el ple de l'Ajuntament incorri en cap tipus d'irregularitat. No es preocupi, tal com li ha dit la regidora, que aquests temes formals que ens ha apuntat la intervenció de l'Ajuntament seran, com no podia ser d'altra manera, contemplats des de fins al darrer cèntim d'euro. Senyora regidora, per cloure, endavant. Sí, només per afegir, perquè quedi clar de què estem parlant i de quines són les discrepàncies d'interpretació entre els serveis municipals i aquest informe d'intervenció que ja subsanarem. Estem parlant de la vida útil o de l'amortització per anys dels equipaments o de la vida útil i d'anys també d'amortització del diferent mobiliari. Per tant, la fórmula és legal, la forma és vàlida i en el proper conveni acabarem d'ajustar aquests criteris diferents de visions. Gràcies. En tot cas, jo sí que tinc ganes de fer algun comentari sobre el tema perquè estem despatxant en un llenguatge tècnic i tecnocràtic un tema que em sembla que és important. Mireu, davant dels temps difícils que vivim, temps molt difícils, també difícils per a les administracions, però especialment difícils pels ciutadans i les ciutadanes, hi ha administracions que han decidit renunciar, tancar, claudicar. Estem veient com algunes administracions en l'àmbit de la cultura i en l'àmbit de les indústries culturals prenen decisions doloroses. Doloroses perquè quan un les veu el que pensa és que, en definitiva, aquestes administracions potser no creuen o no creien excessivament en el projecte polític que emparaven. Aquest Ajuntament ha decidit no tancar, no claudicar, buscar fórmules més eficients de gestió. Aquest Ajuntament ha decidit fer una aposta important per les indústries culturals a la ciutat i aquest Ajuntament l'explicita amb espais com Roca Umbert, com el Teatre Auditori o com el conjunt d'equipaments culturals de la ciutat. I amb errors i amb encerts, òbviament, com no pot ser d'una altra manera, aquest Ajuntament, amb aquest compromís per fer de la cultura i de les indústries culturals un argument de futur, busca fórmules imaginatives per tirar endavant. En un temps en el que les administracions que ens haurien d'ajudar ens diuen que no tenen diners, que és culpa de Madrid, està clar, però nosaltres ens deuen 8 milions d'euros. Aquesta administració, que diu que tot és culpa de Madrid, ens deu 8 milions d'euros. I aquesta administració, en temes culturals, ens ha reduït l'aportació un grapat de milers d'euros. Aquesta administració ens ha fet això. I nosaltres no renunciem, eh? No renunciem ni culpabilitzem. Seguim. Seguim mirant endavant i seguim tirant endavant. I de Roca Umbert en volem fer un espai productiu. Això sí, ens podem discutir sobre si l'amortització ha de ser 50 anys, a 20 o 10. Ja ens discutirem, escolti, ja ho arreglarem, aquest no és el problema. O ja ens discutirem sobre si els 70.000 euros de mobiliari s'han d'amortitzar de la manera A, la B o la C. Ja ho farem bé. Escolti, si convé li preguntarem a vostè, senyor Nogueres, no hi ha problema. El que volem és que l'aposta
per un projecte cultural de primer nivell, pal de paller de la comarca i de la regió metropolitana, un projecte que comença a ser referència dissortadament per l'absència d'altres projectes que van tancant. D'aquí a pocs dies tancaran Rambla Santa Mònica, no sé si ho heu vist. Per tant, el que volem fer és trobar les fórmules per millorar la gestió dels espais culturals sense ajudes, que és on estem en aquests moments, sense molt pocs suports, amb molt pocs amics. I per tant, potser ens encasquillarem amb un 0,5%, potser sí. Esperem que no, perquè trobarem solucions. I el senyor interventor sap que trobarem solucions i ho sap perfectament. Però l'aposta és aquesta, és busquem l'eficiència en la gestió del que tenim i no esperem que ens ho resolgui un altre, que no ens ho resoldrà. I per tant, la nostra feina, tal com vam dir ja fa uns mesos, al principi de mandat, és en matèria de gestió reconvert, mirar de concentrar la gestió amb una mirada integrada en el marc d'una empresa, que és Granollers Audiovisual, que haurà d'eixamplar el seu marc i que haurà de ser l'entitat gestora de reconvert. Per això se li escriuen els béns, no perquè ens passi més gràcia o menys, sinó perquè ho hagi una estratègia que hem explicat, l'hem explicat reiteradament i que, en la que creiem profundament i que parteix d'una anàlisi molt rigorós fet precisament a partir d'un estudi, com ha indicat la senyora regidora, amb la Diputació de Barcelona. Com millorar la gestió del reconvert? Doncs unificant les partides de despesa, unificant el punt de presa de decisions, racionalitzant la seva gestió econòmica, gestionant tots aquells elements que generin, òbviament, ingressos, per tal de buscar una fórmula més àgil de gestionar aquests ingressos. A vegades les fórmules de l'administració són, les fórmules clàssiques de l'administració són massa complexes i poc dinàmiques a l'hora de negociar. Per tant, el marc de l'empresa pública ens permet tenir més cintura. I això és el que fem, insisteixo. Ens podrem equivocar, però no renunciem a tirar endavant. I no renunciem a que aquesta ciutat tingui un projecte cultural important i no renunciem a que coses com el que estan passant a Reconvert, que és que en aquests moments hi ha una facturació entre les empreses que estan en el món audiovisual d'un milió d'euros, no renunciem a que segueixi creixent. Volem que segueixi creixent. Tres quarts del mateix amb tot el que fa referència al món de la música, al món de les arts plàstiques i visuals, i així successivament. Volem que sigui un espai de referència. I si volen podem discutir el que vulguin, i les amortitzacions i tot el que faci falta, però no renunciarem. Farem de Reconvert, volem fer de Reconvert aquest espai de referència en el que haurem de gestionar a partir de la nostra força, de la nostra empenta, de la nostra imaginació, del nostre coratge, sense ajuts o molt pocs ajuts, i a partir del que la gent de Granollers sàpiga fer, que és el que hem fet durant molts anys. Per tant, estem en condicions de votar. Vots favorables a la proposta? Seran 14 vots contraris. Seran 7 abstencions. 5. Per tant, queda aprovada la proposta. Passem... Perdó, què he dit? Tu has votat en contra. Perdona, perdoneu. Desquadrat, ara hi ha quadrat, senyora secretària? Sí? Fantàstic. Perquè no hi hagi un informe a l'interventor que em digui que m'he equivocat amb la suma. Anem a la Junta de Portaveus, apartat de mocions. La primera moció ha estat presentada conjuntament pel grup municipal d'Acció Granollers i pel grup municipal de Convergència i Unió i es titula Per la viabilitat de les finances de la Generalitat. Aquesta moció ha estat rebutjada amb els vots en contra del grup del Partit Socialista de Catalunya, del grup del Partit Popular i amb els vots a favor dels altres grups. Següent. És la relativa que presenta el grup municipal socialista conjuntament amb Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa sobre la reforma urgent de la renda mínima d'inserció i de suport de la ILP, de la renda garantida de la ciutadania. La part dispositiva... Bueno, perdó. Aquesta proposta ha estat aprovada amb els vots a favor dels dos grups
i amb el suport també d'Acció Granollers i amb l'abstenció dels grups municipals de Convergència i Unió i del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Sol·licitar al Parlament de Catalunya la reforma urgent de la renda mínima d'inserció per tal que totes les persones aturades que avui estan sense prestació ni recursos puguin accedir a un itinerari d'inserció sociolaboral i a la prestació de la RMI. La reforma ha de garantir que aquesta prestació torni a ser un dret subjectiu no condicionat a disponibilitat pressupostària. Segon, celebrar l'admissió a tràmit per part de la mesa del Parlament de la ILP sobre la renda garantida de la ciutadania, per tal de possibilitar la recollida de signatures i un posterior debat i presa en consideració en el ple del Parlament i exigir un debat seriós, plural i respectuós amb la voluntat dels proposants de la cambra. Tercer, donar el suport institucional necessari, així com facilitar la difusió del procés de recollida de signatures de la ILP sobre la renda garantida a la ciutadania mitjançant tots els mitjans de comunicació municipals i comarcals. Quart, comunicar aquests acords als grups parlamentaris, al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat, a la Comissió Promotora de la ILP, als mitjans de comunicació locals i a les entitats socials del municipi. Següent, senyor secretària. És la presentada pel grup municipal socialista sobre el pacte fiscal. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots favorables del grup municipal del Partit Socialista i d'Iniciativa per Catalunya vs. Esquerra Unida, Alternativa i Entesa, i ha comptat amb els vots en contra del grup municipal de Convergència i Unió, del Partit Popular i d'Acció Granollers. La part dispositiva diu el següent. Primer, instar el Govern de la Generalitat a convocar urgentment tots els mecanismes formals i informals de negociació entre el Govern central i el de la Generalitat previstos en el pacte fiscal de caràcter federal acordat pel Govern de la Generalitat i el Govern central l'any 2009, començant per convocar una primera reunió de la Comissió Mixta d'Afers Econòmics i Fiscals Estat-Generalitat per abordar l'actualització del model vigent. Segon, instar el Govern de la Generalitat a crear immediatament una comissió d'estudi que elabori una proposta de desplegament del títol 6è de l'Estatut referent als governs locals i al finançament del món local català. Tercer, abordar urgentment la creació immediata del Consorci entre l'Administració Tributària de l'Estat i l'Agència Tributària de Catalunya, tal com disposa l'article 204.2 de l'Estatut, presidit per l'Administració Autonòmica i en condicions d'igualtat efectiva per tal de convertir la gestió, recaptació, liquidació i inspecció de tots els impostos pagats a Catalunya. Quart, desenvolupar amb el Govern central els mecanismes previstos en l'article 201.4 de l'Estatut i el segon punt de la seva disposició addicional quarta, que vol evitar efectes discriminatoris sobre el finançament de Catalunya. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat a aconseguir, a partir de l'actualització del model que s'ha de realitzar durant el 2013, un increment progressiu dels percentatges de cessió sobre el rendiment d'impostos cedits, parcialment en l'actualitat, i establir per primera vegada un percentatge de cessió sobre el rendiment d'impost sobre societats. Bé, que el volum de recursos que nodreixin el sistema de finançament autonòmic es distribueixi sota el mateix criteri d'anivellament parcial de caràcter federal que conté l'actual model. C, que el nivell de recursos tributaris que les comunitats aporten per l'anivellament es limiti de forma progressiva des d'un 75% a l'actual fins al 50%. Sisè, instar el Govern de la Generalitat a negociar amb el Govern central la renovació del que estableix la disposició addicional tercera de l'Estatut sobre inversions en infraestructures per tal de compensar el dèficit d'inversions acumulat al llarg dels darrers anys. Setè, enviar aquesta moció al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, a tots els seus parlamentaris amb representació al Parlament, al Congrés de Diputats i al Govern d'Espanya. Moltes gràcies. Següent. Moció que presenta el grup municipal d'Acció Granollers en suport als corresponsals de Catalunya Ràdio i defensa del servei públic dels mitjans de comunicació catalans. Aquesta moció ha estat aprovada amb el vot favorable del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, d'Iniciativa per Catalunya vs. Esquerra Unida i Alternativa Entesa i Acció Granollers, i amb l'abstenció dels grups municipals de Convergència i Unió i del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Primer, reconèixer que l'oferta que dona els mitjans de comunicació públics catalans, com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i l'Agència Catalana de Notícies, ha tingut i té un paper fonamental en la cohesió social i nacional del nostre país, en promoure l'ús social del català, en donar a conèixer la nostra cultura i història i en donar cobertura informativa a tot el territori català. Segon, demanar al Govern de la Generalitat que garanteixi el pressupost suficient per permetre mantenir el sistema de mitjans de comunicació públics catalans, així com el model actual i el lideratge de les audiències. Tercer,
insta la direcció de Catalunya Ràdio a replantejar la decisió de prescindir a partir de l'1 de maig de la vintena de corresponsals desplegats per tota Catalunya i a seguir mantenint un model que per la seva presència permanent arreu del territori i la seva capacitat d'arribar amb immediatesa a qualsevol notícia ha convertit Catalunya Ràdio durant 30 anys en l'emissora de referència en la informació territorial del nostre país. Quart, fer arribar aquest acord a la Direcció General de Catalunya Ràdio, a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisual, al Consell d'Audiovisual de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya, a la Presidència del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris amb representació en aquesta cambra. Moltes gràcies. Anem a la següent. Moció que presenta el grup municipal socialista sobre les participacions preferents. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots favorables del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, del grup municipal de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, Alternativa Entesa i d'Acció Granollers, i amb l'abstenció del grup municipal del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent: rebutjar les mesures preses pel govern a través del Real Decret Llei 6/2013 i la resolució del FROP que suposen quantioses quitances els estafats en la comercialització de participacions preferents i deute subordinat. Segon, instar el govern espanyol a que se suspengui l'aplicació de tots els processos establerts en les normes esmentades, especialment l'operació de bescanvi per accions amb la corresponent quitança i l'arbitratge. S'encarregui a la Comissió Nacional del Mercat de Valors una auditoria que permeti revisar la idoneïtat dels titulars de preferents i deute subordinat per detectar l'engany en la comercialització. Es dugui a terme les accions de govern necessàries perquè les persones que tot i no reunir els requisits d'idoneïtat tinguin dret a un bescanvi per dipòsits en un termini no superior als 3 anys. A més, garantir que no tinguin cap pèrdua en la nominal dels seus estalvis. Finalment, s'ha de garantir que tinguin dret al bescanvi per dipòsit aquells accionistes de Bankia dels quals van bescanviar les seves preferents en el procés de fusió de Caja Madrid amb Caixa Laietana, Caixa Ávila, Caixa Segovia, Caja Rioja, Bancaja i Caja Insular de Canàries. Remetre el treball realitzat per la Comissió Nacional del Mercat Valor a la Fiscalia General de l'Estat perquè es depurin responsabilitats per l'estafa que s'ha produït en el nostre sistema financer. Segueixi, segueixi, endavant. Següent. Moció que presenta el grup municipal d'Acció Granollers en defensa dels treballadors públics de l'Ajuntament de Granollers. Aquesta moció ha estat aprovada amb el suport del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa i Acció Granollers, i amb l'abstenció del grup municipal del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Primer, declarar que l'Ajuntament de Granollers cercarà les mesures que permetin que els treballadors i treballadores d'aquesta corporació cobrin la part d'avantgada de la paga de Nadal de l'1 de juny al 14 de juliol del 2012 en el marc de la legalitat. Segon, demanar al Govern de l'Estat que modifiqui el Real Decret Llei 20/2012 de 13 de juliol en el sentit de reconèixer la meritació d'una part de la paga extraordinària de desembre de 2012. Tercer, continuar les negociacions amb els representants dels treballadors i treballadores per tal d'arribar a un acord que permeti la signatura d'un nou conveni col·lectiu. Quart, comunicar aquesta moció al Govern de l'Estat, a la Federació de Municipis, a l'Associació de Municipis, així com a la Junta de Personal i al Comitè d'Empresa d'aquest Ajuntament. Endavant, senyora secretària, ja li falta poc. Moció que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, que reunirà Alternativa Entesa, relativa al reconeixement de la proclamació de la Segona República. Aquesta moció ha estat rebutjada amb els vots en contra del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, de Convergència i Unió, del Partit Popular, i ha comptat amb l'abstenció del grup municipal d'Acció Granollers. Següent. Moció que presenta la Junta de Portaveus en el seu conjunt en favor de la transparència